Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui coneixerem el llançament de la campanya anual de Mans Unides i les activitats que fan a les escoles de l'Hospitalet, un servei per dignificar tothom arreu del món que no té allò necessari per viure. També ens apropem al Dia d'Andalusia, que arriba a les 34es jornades commemoratives. Es fa 19 i 20 de febrer a la Farga, amb actuacions i el sentiment i el record de la terra andalusa. I parlarem d'ostomia i incontinència i el dia a dia de les persones que porten una bossa de recollida de la femta o l'orina per derivacions quirúrgiques. La Montserrat Monrós recitarà poesies d'Esther Martínez Pastor i allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès que, ho saben, són el més important de la televisió. Comencem. I comencem avui al Veïns parlant de Mans Unides, una ONG catòlica que crec que no necessita presentació, està arreu del món, ajuda a milions de persones, 72 delegacions a Espanya, també aquí a l'Hospitalet, amb voluntaris, com una de les nostres convidades, i en definitiva una feina impagable. Molts projectes i milers de persones que s'hi dediquen i reparteixen bé els diners i allò que és important. Arriben aquests diners els projectes que ells posen en marxa, que són multitud, especialment, com dic, als països del Tercer Món, Amèrica Llatina, Àfrica, és a dir, allà on més es necessita. Hem de dir que al món ara mateix hi ha 750 milions de persones que estan o viuen en pobresa extrema. Moltes d'aquestes persones passen gana. Amb la Covid això ha augmentat i mentre hi ha gent rica, que ja ho era, que ara és més rica, hi ha molta gent, milions de persones pobres, que encara ho són més. I aquí, com dic, fer el bé, fan el bé, des de Mans Unides, amb una feina doncs, extraordinària. Per parlar-ne tenim a la presidenta delegada de Mans Unides a Barcelona, Mireia Angerri. Com estàs? Benvinguda, gràcies. Gràcies, Pere. I la Elsie Tovar, que ja viniste una vez aquí hace un par de años, sí. Y tú eres voluntaria, en este caso, pues de Mans Unides de l'Hospitalet. Sí, estáis ahí en la parroquia de Provençana, con mossèn Ramon Mor, y, bueno, y muchas más cosas que ahora me contarás. Muy bien. Mireia, tristament, tot el que he dit és cert, però afortunadament, la part bona és que vosaltres esteu i feu moltes coses i molts projectes arreu del món, és així. I que ara heu encetat la campanya, el títol és preciós. Mirin aquest títol, la nostra indiferència els condemna a l'oblit. Primer món, la nostra indiferència els condemna a l'oblit. I és veritat, si nosaltres, Mireia, som indiferents, totes aquestes persones que passen gana, que s'ho passen tan malament, doncs continuaran igual. Sí. Sí, Pere. Malauradament, el lema d'enguany de la nostra campanya, perquè com tu has dit molt bé, fa 63 anys sí. que la nostra entitat treballa en aquesta lluita contra la fam, que és la fam, és la pobresa, és les causes que provoquen. Any rere any renovem el nostre missatge. Sí. I enguany potser és una mica colpidor, no? La nostra indiferència els condemna a l'oblit. Són tres paraules fortes. Jo crec que s'ha de ser colpidor moltes vegades per arribar bé. Clar, és que el que volem és despertar consciències. Exacte. Despertar consciències. És aquesta consciència anestesiada que fa que, en general, tots anem per la vida una mica saturats de massa informació i, per tant, com que no ens volem involucrar, anem a lo nostre, ens mirem el melic sí. i qui dia passa any empeny. Sí. Clar, malauradament, estem en un món ple de desigualtats i no vull deixar de ser optimista. És veritat que hi ha molts índexs que ens donen la referència de que el món millora. Per exemple, és l'esperança de vida en el món, en els països, en tots. És l'índex d'escolarització de nenes de primària i secundària en els països més poc desenvolupats. Tots aquests índexs milloren, però estem encara en pandèmia, una crisi sanitària que ha sigut global, que ha provocat bàsicament una crisi econòmica global, sí. i això ha afectat, com sempre, els més desfavorits. Exacte. Aleshores, altres índexs que per nosaltres són molt importants, com és la fam en el món, com és la pobresa extrema, malauradament ha augmentat, han tornat a augmentar. Exemples.
jo sempre dic que m'agrada exemples. No tots, perquè si no, no acabaria mai. Feu molts i molts i molts projectes, però alguns, dos, tres que et vinguin al cap ara en determinades zones del món on vosaltres esteu ajudant. Clar. I envieu allà el vostre ajut. Clar, nosaltres estem denunciant les grans desigualtats que hi ha al món. Mm-hmm. Aleshores, aquestes desigualtats que es tradueixen en pobresa, es tradueixen no només en una dimensió d'aquesta pobresa, sinó que és multidimensional, no? Ens trobem molts països amb una manca de sistema sanitari de qualitat, amb una manca de sistema educatiu de qualitat, amb una manca d'aigua neta i sanejament, exacte, amb una vulneració dels drets humans, els drets de les dones, amb una manca de protecció del medi ambient i de les comunitats indígenes que sí, viuen. I en qualsevol cas, nosaltres, a través dels nostres més de 500 projectes que fem a l'any, no actuem unidireccionalment en un problema, sinó que intentem abordar-los tots, perquè sí, és així com hem vist al llarg dels anys que podem realment transformar aquestes realitats injustes, no? Mm-hmm. Per posar un exemple, doncs, a Bolívia tenim un projecte molt potent de protecció dels drets de les dones i de la lluita contra la violència de gènere, que és un projecte, jo crec, que és estupendo, en el que incidim en la formació, capacitació, ajuda a aquestes dones i, sobretot i molt important, en l'educació de les noves masculinitats dels nois joves. Exacte, perquè ja són societats absolutament masclistes, on la dona té un paper molt secundari, de molt treball a casa, i veuen bé violència, evidentment. I parlaves tu també de zones indígenes, no? Que moltes vegades són expulsats del seu terreny, ja sigui per organitzacions paramilitars, bueno, terroristes, de narcotràfic, el que sigui. Clar, són situacions complicadíssimes. I aquí és on vosaltres arribeu amb els vostres projectes. Però no te dejo, Elsie, no te dejo, perquè con Mireia podríem estar hablando, evidentemente. Tú como voluntaria, vamos a hablar aquí de l'Hospitalet, ¿cómo llegas? ¿Por qué llegas? ¿Qué haces? ¿Qué hace un voluntario como tú en Manos Unidas de la Ciudad, por ejemplo? Mira, pues aquí en Hospitalet, dentro de las cosas que Mireia ha comentado, sí, educación, claro, concienciación, en Manos Unidas tenemos un área que va dedicada a la concienciación y la sensibilización de los jóvenes, de los niños, de los adultos, de la gente, ¿no? Pero, por ejemplo, aquí en Hospitalet tenemos una parte muy, muy bonita, que es que estamos llegando a las escuelas. Ofertamos, tenemos recursos gratuitos, que la gente que lo requiera nos lo puede pedir, que no tiene ningún coste, y son, por ejemplo, actividades como cuentacuentos, dinámicas para la paz, juegos, y esto nos lo han estado solicitando muchísimo justo al inicio del curso escolar, uh-huh, y mi compañero Xavier, que es un profesor jubilado, él y yo hacemos un equipo muy bonito que llevamos a las escuelas de diferentes niveles, porque también llegamos a la secundaria o al bachiller, y vamos con la intención de esto, de concienciar a los jóvenes, a los niños, y de decirles que la realidad en la que viven no es realmente la realidad de nuestro mundo, que no podemos olvidarnos de estas personas, porque a veces tenemos grupos de peques de 6 años, 7 años, que cuando les decimos, ¿sabes que hay nenas, que hay nenes de 6, 7 años que no pueden estar en la escuela? Entonces, qué afortunado eres, qué afortunada eres. Xavier y yo, y también tenemos otra compañera, Monse, pues nos dedicamos a esto, a hacer charlas de diferentes temas, pero que van encaminados hacia lo que nos comentaba Mireia, de no ser indiferentes y no cerrar los ojos. Y si lo mostramos ya desde pequeñas edades, iremos cambiando la mentalidad. Mireia, el que ara diu la Elsie, ho comentàvem tu i jo fora, abans d'entrar aquí, com els nens i els joves se'ls ha d'obrir els ulls. Tu deies, sí, és que som tan afortunats, i és veritat, som afortunats, i aquests nens i joves, com ara deia la Elsie, han de saber que no tots ho tenen tot com ells, i que de vegades no són tan feliços els que tot ho tenen com els que pobrets no tenen res, no? I tu deies també, igual que aquests nens, que molts nens avui en dia, tristament, si li dius un no, doncs passa una catàstrofe, com aquesta malaurada que hem vist a Elx,
Quantes vegades als joves els hem de dir no? I a partir d'aquí dir, i aquesta és la realitat, no la teva, com tu explicaves molt bé, Elsie. I en això vosaltres feu una feina, en aquest cas impagable, a les, com ella ara explicava, les activitats escolars o també els mercats de parròquia que ara comentarem. Sí. En definitiva, per això la vostra feina és tan global, Mireia, és tan multidisciplinar, que jo crec que ho abarca tot, però no s'acaba mai. Sí, sí, malauradament, no, tant de bo s'acabi, que voldria dir que les desigualtats desapareixen, sí, i que no hi ha fam, perquè seria hi ha fantàstic. Clar, clar. Sabem que està al nostre abast que erradicar la fam, no?, i les desigualtats. I és una quimera potser tan gran, sí, que la veiem llunyana, però justament pel que tu dius, nosaltres tenim una vocació molt gran d'obrir ulls als joves, perquè els joves són el futur immediat. Clar. I en aquesta línia tenim molts convenis signats amb diferents universitats del nostre territori, amb la Universitat Ramon Llull i totes les seves facultats, amb la Universitat Pompeu Fabra, amb la Universitat recentment de Barcelona, sí, amb la Universitat Abat Oliva. Estem presents a molts sectors universitaris i és un goig anar a les aules, parlar amb els joves. Què us diuen? És la clau, sí, és la clau. Són el futur, ells poden canviar el món. Sí. Què us diuen? D'entrada, un jove que està a la universitat sap que està a classe, ha d'escoltar, prendre punts i esperar que vingui l'examen i treure bona nota. Quan apareix allà una senyora que no sé què li vaig explicar, estan com una mica així a l'expectativa. Sí. Però clar, no són passotes de la vida. La gent jove, quan tu els dones l'oportunitat i els hi obres una finestra, serà reaccionen. És que això que dius és la clau. I això moltes vegades els tenim a la bombolla, tot sí, tot sí, tot sí, tot sí, i ells mateixos al final s'avorreixen d'aquesta bombolla. Clar. Quan veuen que el món és molt més ampli, que hi ha altres coses, i que comptes amb ells, clar, ara sí. Vam fer una sèrie fa uns mesos de 5 audiovisuals basats en els principals drets humans que per nosaltres, per Mans Unides, és fonamental de respectar, no? En primer lloc, que sàpiguen què vol dir els drets humans, perquè clar, és una carta magna que es va signar fa moltíssims anys i s'ha oblidat, no? Perquè cada dia es vulneren drets humans, evident, aquí i arreu del món. No només al Tercer Món. Aquí, ja ho he dit, aquí, sí. Ho has dit molt sí, bé, aquí i arreu. Després, per nosaltres és molt important el dret a l'alimentació, que és fonamental. És molt important el dret de les dones, perquè som una ONG creada per dones i la nostra història ens ha mostrat que, malauradament, la pobresa i la fam tenia rostre de dona i, per tant, és ajudant a les dones que moltes vegades arribem a ajudar a les grans comunitats, no? I després, també per nosaltres és molt i molt important el dret a l'educació, que no és un dret universal. Correcte. I el dret a la salut, que com hem vist ara amb la pandèmia, no? És també un dret fonamental, perquè va lligat al dret a la vida. I els països més pobres, també, evidentment, són els que més han patit hospitals plens, falta de vacunes, falta de medicació i gent que se mor a casa sense cap problema, com tots sabem. Estamos yendo de la globalitat, com Mireia, a Hospitalet, en este caso, más concreto contigo. También en las parroquias, ¿no? Los mercados de barrio que habéis hecho. O sea, con ella hablamos de la global, del mundo global, como digo, y contigo del día a día, ¿no? De esa persona a la que le puedes tocar y ayudar y que le ves el rostro. Claro, porque en Manos Unidas queremos llegar a todos. Queremos estar, claro, pues, como tu título, Bein. Por eso estáis aquí, ¿eh? Exacto. Entonces, al querer aproximarnos y al querer concienciar a las personas de la calle, pues también hacemos mercados solidarios en los que, bueno, hacemos un poco venta desde el merchandising que tenemos de Manos Unidas, pero también hay gente que en ocasiones nos dona o nos cede cosas que ellos han hecho para que pues todo lo recaudado vaya también hacia los proyectos. Aquí en las parroquias, por ejemplo, lo hemos podido hacer en la parroquia de Santa Eulalia Provenzana, en la parroquia de Santa Eulalia de Mérida, en la parroquia de San Josep. Pero bueno, estamos abiertos a que si cualquier parroquia también, quisiera... También ponme ejemplos concretos de lo que habéis hecho. Claro. Que la gente sepa aquello que hacéis. Pues ponemos unas paradas con los productos que querramos poner a la venta. En este caso no se dice que son ventas, sino que recibimos donativos, pero bueno,
Esos donativos van directo a los proyectos. Si alguna parroquia en algún momento quisiera organizarlo, nos puede llamar a la delegación de Barcelona. Y nosotros traemos las cosas y estamos allí el día que nos digan. Y ya está. Normalmente estamos 2-3 horas, ¿de acuerdo? O depende el tiempo, en las horas que haya misa. Y podemos hacer, por ejemplo, en las parroquias estas lo que se ha hecho es que se hace una pequeña charla previa. El musén explica por qué estaremos ahí puestos, o alguno de nosotros de la delegación pues va y explica pues el proyecto o lo que, o recordar quién es Manos Unidas, para que la gente sepa que quienes están ahí fuera pues es Manos Unidas. Elsie, dime, ¿cómo uno se hace voluntario? ¿Por qué se hace voluntario? Bueno, ser voluntario es una necesidad, al menos en mi caso, es como un grito interno que he tenido siempre de querer aportar mi tiempo o el conocimiento que tuviera. Y cuando fui a la parroquia y se lo comenté al musén, pues... Aparte, bueno, paréntesis, tenéis ahí... musén Ramon Mor, és impressionant, és un senyor d'aquests que, sí, sí, que val sí. la pena conèixer, dona la seva vida per la seva fe, per la seva creença, per la gent, i en fi, brutal. Si vostès un dia... Fer o no fer, aquí no és aquest el tema. Se'n van a la parròquia aquí de Provençana i només que parlin 5 minuts amb Ramon Mor veuran quina persona és. Sí, sí. Doncs ell em va donar l'oportunitat d'apropar-me a Mans Unides i jo no vaig dudar-ho, però és que és una necessitat. Clar. És com que jo no puc tancar els ulls davant les necessitats que hi ha i Clar. Davant la realitat. I aquí és quan vaig a tu, Mireia. Què faríeu sense els voluntaris? Res. Exacte. No faríem res, perquè fixa't que Mans Unides és una entitat peculiar que en el territori nacional tenim vora 6.000 voluntaris i només 150 treballadors. Això és una ràtio molt baixa. Jo sempre dic que a Mans Unides cada dia fem petits miracles, perquè tenim molt poquets recursos i fem grans coses. I arribem arreu del món, a 53 països de l'Àfrica, del sud-est asiàtic i d'Amèrica Llatina. Més de 500 projectes que ajuden quasi 3 milions de persones cada any, i això es va renovant. I la veritat és que em sento superafortunada de formar part d'aquesta entitat. I Mireia, com estem, abans que han començat he dit, veuràs que ràpid passa el temps, portem 17 minuts, eh? Que no t'ho creus? Jo tampoc. Per això, rapidíssimament, i molta gent es la pregunta, i ho entenc que se la facin, i els meus diners i el meu ajut segur que arriba, Mireia. Segur, segur, i obro les portes del carrer Provença 229 perquè em vingueu a veure i us ho explico. De Barcelona, eh? De Barcelona. Aquí també tenim carrer Provença. Ah, perdó, sí, sí, sí. Clar, nosaltres actuem a tot el territori de la diòcesi de Barcelona, natural. Que per suposat l'Hospitalet està absolutament unit a Barcelona i per nosaltres és un immens plaer comptar amb el grup de Santa Eulàlia Provençana, de l'Elsi, totes les seves companyes i companys, fan una feinada... Tant de bo tingués més parròquies com aquesta arreu de Barcelona. Estem d'acord. Sí. Ja estic pensant doncs, concretament en una que no diré. Doncs com deia, nosaltres estem auditats per la Fundació Lealtat. És l'entitat que audita ONGs amb més prestigi. Poso a disposició l'informe d'auditoria, però ja us dic que de cada 10 euros que aporta qualsevol soci col·laborador, 9 van directes al projecte. Correcte. Els totxos que construiran aquella escola, o que construiran un hospital, o que serviran per formar infermeres, o que serviran per perforar un pou d'aigua neta. Clar. I això... Ajudar, a qualsevol... servir. Sí. Que al final és això. Sí. Estamos ya, no pasados de tiempo. Lo siguiente, Elsie, acaba tú con 20 segundos, lo que quieras decir. Bien, que invito a todos, a todas, a que no cerremos los ojos, a que seamos conscientes y que no nos olvidemos de las personas que están en peor situación de la que tú puedas sentir. Mireia, Elsie, com està passant últimament aquí al Veïns, són temes tan punyents, tan importants, que podríem dedicar l'hora sencera a vosaltres i encara ens faltaria temps. Però crec que ha quedat clar, un resum molt ràpid, d'allò que feu, de la feina, de la il·lusió, de les ganes, de lo contentes que esteu i com disfruteu i gaudiu de la vostra feina i, sobretot, com feu el bé
a milions de persones arreu del món. Senyores, gràcies. Casa vostra, quan vulgueu, i tornem, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies. I aquí al Veïns continuem amb la nostra Rapsoda LH, poesies meravelloses, recitades de forma meravellosa per la Montserrat Monros.